El nostre consum afecta la vida de milions de persones i el planeta. El comerç internacional i el sistema financer condemnen a la misèria països sencers, sobretot del sud. Quan canviem les coses quotidianes, convertim les revolucions en irreversibles. Suma't a la revolució de les butxaques pel comerç just i la banca ètica.